Aquest compromís es comprometen a portar-ho endavant, i diu així el document. Els partits polítics signants es comprometen públicament a portar als seus programes electorals la proposta clara de protegir i preservar l'entorn de la platja de l'Agüí i la seva devesa de futures construccions que perjudiquen el seu valuós ecosistema. Segon, una vegada passades les eleccions es comprometen també a, i si es donarà el cas que algun dels grups signants forme govern, a qualificar aquesta zona com a sòl no urbanitzable protegit i instar la Generalitat Valenciana a declarar-la parc natural. En Gandia, 7 d'abril de 2014. Anem a fer 3 còpies per a si a l'assemblea... Jo demanaré una. Sí,